Yo soy Alex o Selon. La motivación principal es fer coses per a la gent, ¿no? Y també de una manera egoísta, pues donar un taller en professors com Paco Roca o en Gene Aixina, que sap molt. I aunque jo ja faig còmics i això, però sempre estàs dependent, col·laborar en la fundació, en tot el que puga, en este aspecte, i fer un bon còmic i que el projecte vagi endavant.